encantat, m'ha agradat moltíssim el text, ja m'havien dit que era un text molt bo i és espectacular com l'autor va dosificant tota la informació i com et fa partícip d'una història molt macabra i que es va descobrint a poc. Trobo que el text és impressionant. L'obra m'ha semblat que és una muntanya russa, no és un trencaclosques, que és un abisme, és vertigen davant del teatre. Feia molts dies que no disfrutava tant al teatre. I el muntatge m'ha semblat espectacular. Estem parlant d'una persona que s'ha mort, d'una persona que no es va deixar conèixer gaire, però que era una persona, al cap i a la fi. La puta gossa vella, filla de puta, ens donarà pel sac ben bé fins a l'últim moment. Crec que les interpretacions, la direcció, la posada en escena, tot es mereix un excel·lent. Bé, és una obra, home, és bastant dramàtica, és bastant forta. És un muntatge rodó i molt emocionant, imprescindible per tot, no? Per l'època que estem passant, que sembla que només ens hagin de donar coses que ens facin riure i tal, sinó que no, un text que et faci reflexionar, et faci pensar sobre el món en el que estem vivint i d'una manera tan catàrtica és impressionant. És molt emocionant, arriba dins, vull dir, quan s'acaben és un moment de silenci, no? Que és un dels motius que també corre durant tota l'obra, per pensar una mica tot el que acaba de passar, vull dir, és molt emocionant. Et fa pensar, i marxes a casa i dius, hòstia, és una obra d'aquelles que la veus i trigues 2 dies en oblidar-te d'ella, 3 dies, una setmana, no? Perquè estàs dient, hòstia, és que és molt bona, he gaudit i m'ha fet reflexionar. I, com diuen alguns, el teatre és per venir a patir una estona i aquí pateixes molt.